El Servei d'Ocupació de Cardedeu ha notat en els últims mesos un increment de persones que troben feina i també diuen que reben més ofertes laborals des de les empreses del municipi i dels seus voltants. D'un temps cap aquí, podríem dir que des del mitjans del primer trimestre hem notat una disminució de gent que està en situació d'atur, gent que tenim a la borsa de treball, que quan les truquem perquè puguin cobrir alguna de les ofertes que tenim, ens diuen que ja estan treballant. També hem notat un lleuger augment d'empreses que ens demanen personal, qual cosa vol dir que el mercat laboral sembla ser que sí que s'està activant. No? Un dels sectors on hi ha més oferta de feina actualment és el de l'atenció a les persones grans o dependents. Rebem un número important d'ofertes de particulars o empreses que es dediquen al tema de donar personal per cura de persones grans o dependents. I en aquest sentit no ens demanen unes franges d'edat determinades. Més aviat, fins i tot diria que persones que puguin tindre una edat a partir de 40 doncs poden ser Eh, més ben considerades per la seva experiència i maduresa. El servei d'ocupació hi reben ofertes per totes les edats i amb perfils variats, si bé cada cop més les empreses busquen gent amb coneixements tècnics molt concrets. Darrerament, a més, també es dona importància a les habilitats personals, com ara el saber treballar en equip o ser capaç de treballar sota pressió.